evitar haver de liquidar negocis familiars per falta de relleu o tancar comerços que funcionen. Aquest és un dels objectius del conveni que han signat Gran Centre i Reempresa. L'objectiu és poder fer un assessorament i posar en contacte aquells que volen vendre els seus negocis amb reemprenedors, disposats a comprar-los per continuar la tasca. I ens faltava doncs, aquesta mà dreta o aquest company de viatge que per nosaltres és imprescindible, que és Reempresa, no? I és poder tenir l'oportunitat doncs, que molts d'aquests negocis no s'acabin tancant i que puguin passar a altres mans o que la gestió sigui molt més àgil i molt més fructífera per les dues parts. Des del 2013, a Granollers, Reempresa ha atès més de 100 projectes. En total s'han realitzat 30 transmissions que han implicat una inversió de prop de 2 milions d'euros i 100 llocs de treball directes. Aquesta xifra a la comarca del Vallès Oriental ascendeix a 400 projectes de cessió estudiats i 150 negocis adquirits per reemprenedors per un valor que frega els 7 milions d'euros. Cal destacar també que el 86% de les empreses que han estat adquirides per un reemprenedor funcionen i continuen amb el negoci. Hi ha molts més reemprenedors que cedents. Vol dir que hi ha molta més gent interessada en adquirir que en vendre. Hi ha més demanda que oferta i crec que això respon a una realitat històrica de que a Catalunya s'ha tirat endavant gràcies a arriscar, a tenir negoci i a donar treball a altres. El servei de reempresa no té cap cost per a aquells qui volen vendre o comprar un negoci. Així, els prop de 200 associats de Gran Centre es podran beneficiar d'aquest assessorament professional en cas de voler fer el relleu d'un negoci propi.